El protagonista de la Festa de la Porta del Rei d'aquest any, que es celebrarà el proper dissabte, dia 21 de juliol, en el marc de les festes patronals de Sant Antoni i Sant Senen, varen ser elegits ahir cap vespre. Bueno, ja tenim dos reis, tant en Toni Floret, que ens representarà en Jaume I, com en José Valle, que ens representarà en Benavet, i bueno, enguany tenim qualque novetat, o sigui, tenim que entre les colles van dir de fer un dinar per començar la festa a la plaça del Bestiar, cada porxada pues, una per als reins i l'altra per als cristians. Després una altra novetat és que, com fa molta calor dalt i l'any passat ja va haver un petit conato d'una petita guerra de globos d'aigua i la veritat que va agradar un poc, pues, enguany han decidit de fer una gran guerra de globos d'aigua allà dalt i divertir molt més i estar un poc més fresquets. Els dos candidats elegits afirmen que és un orgull poder representar aquests dos personatges històrics. Content de ser el rei Jaume enguany, he guanyat les votacions. I bé, espero que la festa i tot vagi molt bé. Les tropes estan a tope, cada dia van a córrer, fan gimnasi, està molt bé, està molt bé. I enguany, perdrem o guanyarem? Guanyarem com cada any, només faltaria. N'hi ha molts d'altres, però bé, suposo que molt farem nostres. Bé, ha estat, tres companys han decidit de participar en guany i fer un pot de gresca. Diuen que en guany n'hi ha més d'un nostre. Espera, qualque any m'ho toca guanyar, no? Ho he vist sempre com a espectador i poder participar està molt bé i fer que aquesta tradició, encara que d'un pot d'anys a Inca, fer que arreli un pot més i arribi a ser més grossa aquesta festa. Per concloure la celebració, hi haurà una festa de l'espuma a la plaça d'Espanya.